crit unànime dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana contra el tancament anunciat ahir pel govern valencià. Davant del Palau de la Generalitat, centenars de treballadors, polítics, sindicalistes i ciutadans s'han concentrat avui de matí contra esta decisió que posa fi a 24 anys d'història. Les protestes han continuat al Centre de Producció de Programes de Burjassot, a la seu de Nou Ràdio a València i també a la seu de La Forta a Madrid. Hola, molt bon dia a tots i benvinguts a Notícies Nou. Dia negre així a la comunitat valenciana per la decisió del Consell d'apagar la veu dels valencians amb el tancament de la televisió i la ràdio valencianes. En les seues pantalles veuran el hashtag RTVB no es tanca. Ui, com cada dia els informem de les notícies que han passat. Sí, i en portada, desafortunadament, esta casa, sa casa, Ràdio Televisió Valenciana, a les 9:30 del matí i després de 12 hores de silenci, el cap del Consell compareixia al Palau de la Generalitat per explicar les seues raons per a tancar la televisió i la ràdio públiques valencianes. Diu que la decisió es inamovible. Pero esa decisión es innegociable, es lo único que podemos hacer. Lo que eran las necesidades que tenía el pueblo valenciano de la tercera parte. Ja l'han sentit, el tancament de Radiotelevisió Valenciana és innegociable i a més serà tan ràpid com permeta la llei. Diu Fabra que la Generalitat no té diners per assumir el gasto de la readmissió del miler de treballadors despatxats amb la resolució judicial. El president no ha assumit cap responsabilitat política i ha ratificat la dimissió de la directora general, que ja ha dit que no vol pilotar l'extinció de la casa. El vicepresident Siscar, que avui no ha acudit a l'acte on havia convocat els mitjans, demana ara comparèixer d'urgència a les Corts per explicar els termes d'aquest tancament. Davant la decisió del tancament de RTVB, Esquerra Unida i Compromís han demanat la dimissió del govern i la convocatòria d'eleccions anticipades. El líder del PSPB ha dit que el tancament és només un parèntesi, però no el final. Si soy presidente de la Generalitat, volverá a haber una televisión pública valenciana aquilatada, libre de los valencianos. ¿Que votarán el tancament d'una empresa pública necessària per a la democràcia valenciana que vostès han arruïnat? Demanem al govern Fabra que si no aprofita per a reconduir la situació i aplicar la sentència i fer viable Ràdio Televisió Valenciana, que plegue perquè no aprofita, perquè és un president incapaç i que convoca eleccions. És la reacció política, però també ciutadans anònims, empresaris, artistes, agricultors o homes de casa han mostrat la seva contrarietat i tristesa davant la possibilitat de perdre un mitjà que consideren i és seu. Jo estic totalment en contra de que tanquen la televisió, perquè me defineix a mi com a persona, defineix el meu poble, el que jo pense, el que jo sent. Jo sóc absolutament optimista, sé que anem a passar-ho mal, i dic que anem, vostès, com a membres d'allí, i nosaltres, com a espectadors i valencians. Bueno, des de Abaco i, òbviament, des dels consumidors, no podem fer altra cosa nada más que lamentar la decisió. També els parlarem d'altres assumptes en este Notícies Nou. L'Audiència Nacional ordena la detenció de 5 exdirectius de la CAM, entre ells l'exdirector general d'esta entitat bancària, Roberto López Abad, i 4 exdirectius més de l'entitat per les presumptes irregularitats en la gestió de la Caixa La Cantina. Tots ells compareixeran demà a l'Audiència Nacional. La detenció s'ha produït després que ahir es practicaren diversos escorcolls en els despatxos d'advocats de València i d'Alacant. Nou cas de violència masclista a Màlaga. Un home mata a punyalades la seva dona i després se suïcida llançant-se al buit des d'un quint pis. La víctima no havia presentat cap denúncia prèvia per maltractament. 43 dones han mort enguany a Espanya víctimes d'esta plaga. En estos moments acaba de caure el pont, l'aigua s'ha emportat. I per descomptat, en este Notícies Nou recordarem imatges històriques que han captat les càmeres de Ràdio Televisió Valenciana en estos 24 anys de vida. Imatges, sons i veus que no haurien arribat mai a vostès sense l'existència d'este mitjà. També retransmissions de festes i tradicions que han contribuït a la defensa de la identitat dels valencians i de la nostra llengua. En definitiva, la nostra raó de ser. Ciència.
Pel que fa a la informació esportiva, hola Fermín, el tancament de Radio Televisió Valenciana també ha sigut tema de conversa en el dia a dia dels nostres esports. Sí, sí ha sigut, no podia ser d'una altra manera. Ens consola, ens reforça i li dona sentit a tot el que hem fet al llarg d'estos anys. L'esport valencià ha reaccionat de manera contundent a la notícia de l'anunci del tancament de Radio Televisió Valenciana. Llegirem i escoltarem les veus dels protagonistes que cada dia troben en esta casa l'altaveu i l'aparador per arribar a tots els valencians. I com sempre, els contarem l'última hora dels nostres equips, els nostres. El València ha viatjat a Suïssa per enfrontar-se demà al Sant Gallen. Escoltarem el jugador del Villarreal, Jaume Costa, parlar del gran moment pel qual passa l'equip de Marcelino. També parlarem de l'actualitat de l'Els, del Llevant, i els contarem la prèvia del partit que oferirem en directe esta vesprada en 9:24 des de la Fonteta. El València Bàsquet rep el Varese, l'històric equip italià, en la quarta jornada de l'Eurocup, i veurem l'estrena de David Ferrer, el tenista de Xàbia, en la Copa de Mestres de Londres. Centenars de treballadors de Radio Televisió Valenciana, encapçalats pel comitè d'empresa i amb el suport de representants polítics de l'oposició, s'han tornat a manifestar este matí a les portes del Palau de la Generalitat. Volen reivindicar que l'empresa és viable i que s'ha de buscar una solució de consens que evite deixar sense treball 1.700 treballadors. Amb crits de Fabra dimissió o no és un palau, és una cova, han demanat la dimissió del cap del Consell. El comitè ha intentat que algun membre de l'executiu es revera i han remès un escrit de sol·licitud a la secretària de Comunicació Autonòmica. Però a hores d'ara no han obtingut cap resposta. ...amb llengua pròpia que tanca la seva televisió autonòmica, sap vostè el... Este matí, el president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha comparegut per anunciar oficialment el tancament de Radio Televisió Valenciana és irreversible, ha dit, i que el Consell no assumís cap responsabilitat política per la nul·litat de l'ERO. A les portes del Palau de la Generalitat està Josep Grau. Josep, última hora des de la plaça de Manises. Hola, bon dia. Pues en estos moments, així en la plaça de Manises hi ha una absoluta calma, si no queda ningú, però este matí, mentre compareixia el president Fabra, així s'ha congregat un nombrós grup de treballadors i també de famílies de treballadors per a protestar en un altre ambient completament distint, un ambient de tristesa, però també d'indignació i de ràbia, molta ràbia continguda, perquè els hem de recordar que un exdirectiu d'esta empresa està imputat per un cas d'abusos sexuals a tres companyes, tres periodistes de Televisió Valenciana. Les hem de recordar que un exdirectiu d'esta empresa està imputat en el cas Gürtel per casos de corrupció. 5 delictes, entre ells de malversació de fons i també d'evasió fiscal. El senyor Fabra no ha dit res d'estos personatges, uns personatges que segurament estaran a esa casa mirant la tele tranquil·lament, però sí ha dit en castellà que els valencians no podem permetre'ns el luxe de tindre una televisió i una ràdio públiques en valencià. Ha dit que sempre serà millor tancar una televisió que no un hospital o un col·legi. Això ha dit el senyor Fabra i s'ha quedat tan ample. El tancament de Radio Televisió Valenciana és innegociable, no hi ha marxa enrere. El president de la Generalitat ha tancat qualsevol opció de mantenir oberta aquesta casa. Un dia després de la fulminant decisió de tancar RTVB, el president ha comparegut per explicar aquesta decisió. Unes declaracions que escoltàvem desolats i indignats els treballadors d'esta empresa 12 hores després de conèixer-la primer per la resta de mitjans de comunicació i hores després per un comunicat de dos fulles del Consell. Tot i que assegura que és la decisió més difícil que ha pres des que és president, l'argumenta escudant-se en el fet que ha de tancar Radio Televisió Valenciana per a mantindre els servicis bàsics. No voy a ser yo el que ponga 40 millones de euros de esas partidas para poder cumplir la sentencia del TSJ, readmitiendo a las 1.000 personas. Amb aquestes paraules, Fabra admet que no complirà la sentència i tanca la porta a qualsevol negociació per a fer viable Radio Televisió Valenciana. El cierre es innegociable. No va a haber, desde luego, marcha atrás. Esa decisión es innegociable, es lo único que podemos hacer. Preguntat insistentment pels periodistes sobre si assumiran responsabilitats polítiques, el president admet que no i les desvia. La directora general ya ha dicho
que va a dejar su cargo y que vamos a estudiar, desde luego jurídicamente, aquellas cuestiones que usted ha comentado en cuanto a aquellas empresas que nos han asesorado para ver si podemos actuar sobre ellas. A insistir reiteradamente a dir que és una mesura necessària perquè la comunitat no pot permetre tindre una ràdio i una televisió públiques i en valencià, però no ha pogut quantificar quan costarà als valencians l'ero d'extinció d'esta casa. Tampoc ha explicat com es garantirà el dret fonamental que recull l'Estatut d'Autonomia a defendre la llengua valenciana. Pues ya sentí las palabras del presidente Fabra. Nosotros, los trabajadores, se les volem demanar que no se engañen y que no els engañen. Esta radio televisió pública es tanquen porque un ERE, un expediente de regulació d'ocupació, l'ha declarat il·legal un jutge. I s'ha fet un ERO il·legal perquè esta empresa té un deute de 1.300 milions d'euros. 1.300 milions d'euros que vostès hauran de pagar i que possiblement algun dia se sàpiguen on estan. Nosaltres simplement volem dir-los que els treballadors no tenim la culpa. La indignació s'ha fet palesa este matí a les portes del Palau de la Generalitat. Des de les 8:30, treballadors d'esta casa s'han concentrat davant la seu del govern valencià per a mostrar el seu rebuig a la decisió presa ahir pel Consell. Polítics, representants sindicals i companys d'altres mitjans de comunicació han donat el seu suport a les reivindicacions dels treballadors. La principal, que s'escolte la seva veu. No es pot prendre cap decisió d'aquest tipus sense sentar-se a parlar i buscar consensos polítics i socials amb els representants dels treballadors i també amb els partits polítics de les Corts Valencianes. Per tant, li demanem al govern de la Generalitat que faci el que no ha fet fins ara, i és escoltar-nos, escoltar els partits polítics, escoltar el Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana i buscar consensos per eixir d'esta situació. El Comitè d'Empresa ha intentat entrevistar-se amb el president de la Generalitat o amb el vicepresident José Císcar, però els dos havien abandonat amb celeritat del Palau. L'últim intent, ser rebuts per la secretària autonòmica de comunicació, també ha resultat infructuós. I fa només uns instants, els treballadors d'esta casa de Ràdio Televisió Valenciana s'han concentrat en l'esplanada del Centre de Producció de Programes d'ací, de Burjassot. Allí han mostrat de nou el seu rebuig al tancament d'esta casa i han destacat el paper social que es fa des d'esta televisió i des d'esta ràdio públiques amb la difusió de la nostra llengua, la nostra cultura i les nostres tradicions. Han fet de nou una crida a la societat perquè s'adone de la importància de mantindre oberta esta casa. Sense ella s'apaga la veu de valencians, d'alacantins i de castellonencs. Ara és el moment que tots els valencians estiguen junts perquè van a perdre una part molt important de la seva vida quotidiana, dels dibuixos dels xiquets, de les receptes de cuina, de tantes i tantes coses, del futbol, de l'esport, de l'ofrena, de tot. Tot això s'ho van a perdre perquè les cadenes nacionals no tenen temps per als valencians. Devien d'esgotar-se absolutament totes les opcions per a no tancar Televisió Valenciana. La Televisió Valenciana és dels valencians, és la veu que aplega a tots els valencians. Jo vaig entrar en aquesta casa quan encara estava l'edifici en obres i no pensé anar-me d'esta casa fins que no me jubile a l'edat reglamentària. Esta televisió no se pot tancar perquè no és de ningú en particular, és de tots els valencians i nosaltres estem així com a funcionaris públics que som, com a treballadors públics, per a defensar aquest servei públic dels valencians. La justificació que dona el president de la Generalitat per a tancar la televisió i la ràdio públiques dels valencians és el cost que suposaria admetre els treballadors acomiadats injustament, segons la sentència del Tribunal Superior de Justícia. Serien 40 milions d'euros, que assegura que són inassumibles i que contrasten amb el deute de 1.300 milions d'euros que han generat els diferents directors generals durant els últims 18 anys. Televisió Valenciana és viable econòmicament sempre que es gestioni de forma eficient i honrada. De fet, després de la liquidació de l'anterior societat Radio Televisió Valenciana, la nova empresa RTVB SAU no només no té deutes, sinó que, segons l'actual directora general, Rosa Vidal, per primera vegada tindria beneficis si el govern valencià no decidís deixar els valencians sense la seva televisió autonòmica. Puedo decir que en 7 meses hemos demostrado que sabemos gestionar, que hemos conseguido que lo que en 24 años no ha tenido lugar pueda tener lugar este año, y era que por primera vez la empresa iba a tener beneficios a final de año, y lo digo con la boca bien alta,
y que esta empresa podía tener beneficios, 24 años sin beneficios, y en 7 meses podía tener beneficios. La raó que aduís Alberto Fabra per a tancar-la és el deute de 1.300 milions d'euros que han generat els diferents directors generals de RTBB nomenats pel Partit Popular des que va arribar al govern de la Generalitat l'any 1995. El 1995, quan arriba al govern de la Generalitat Eduardo Zaplana, Radio Televisió Valenciana té 6 anys de vida i un deute de 32 milions d'euros. Després de 18 anys de governs del Partit Popular, el deute es dispara fins als 1.300 milions d'euros. 18 anys de gestió dels directors generals nomenats pel Partit Popular han fet que el deute es multiplicara per 40. I el deute s'ha multiplicat per 40 no pels salaris dels treballadors, sinó pels diferents contractes firmats amb empreses externes. Amb els equips de futbol, per exemple, RTBB es va endeutar pagant 460 milions d'euros entre 2003 i 2013. L'exdirector general de RTBB, Pedro García, excap de premsa de Francisco Camps i nomenat per ell mateix responsable de la televisió, ha sigut imputat per prevaricació, blanqueig de diners i frau fiscal pel cas Gürtel. García va ordenar contractes en nom de RTBB amb una empresa lligada a la trama durant la visita del Papa, o contractes que durant anys han mantingut en secret per una presumpta clàusula de confidencialitat amb el magnat de la Fórmula 1, Bernie Ecclestone, per a retransmetre les carreres de cotxes. Contractes multimilionaris que han endeutat la televisió dels valencians però que no han firmat els treballadors. És més, des del comitè d'empresa es reivindica la necessitat de la televisió pública valenciana i la seva viabilitat econòmica. Li demanem al govern de la Generalitat que faci el que no ha fet fins ara, i és escoltar-nos, escoltar els partits polítics, escoltar el comitè d'empresa de Ràdio Televisió Valenciana i buscar consensos per eixir d'esta situació, perquè aquesta empresa és viable. Aquesta empresa té una gran plantilla. El que necessita és voluntat política de mantindre aquesta empresa i una gestió competent i honrada, que és el que no hem tingut, desgraciadament, en els últims anys. La televisió pública valenciana és viable econòmicament si es gestiona de forma eficaç i honrada. Indignació també a la porta de les delegacions d'Alacant, de Castelló i de Madrid de Ràdio Televisió Valenciana, on han tingut lloc diverses concentracions de rebuig a l'anunci del tancament de la ràdio i la televisió públiques valencianes. Els micròfons abaixats han sigut el símbol d'una protesta, a la qual també s'han sumat amb una parada de 5 minuts en els seus llocs de treball des de Catalunya o des d'Andalusia. Periodistes, càmeres i tècnics de les televisions autonòmiques que composen la Forta, una unió de mitjans des d'on s'ha insistit en la defensa d'este servici públic i la importància de la informació de proximitat per a l'opinió pública i la vertebració del territori. La notícia va colpejar les redaccions de la ràdio i la televisió públiques en la vesprada d'ahir. La premsa nacional ho anuncia i un comunicat del Consell ho confirma. RTBB es tanca. Sí, la veritat és que van ser hores molt complicades. Les van viure a si mateix. Els treballadors hem decidit tirar avant fins al final, si és que arriba. La direcció d'esta casa anuncia que no pilotarà el tancament. 8:30 de la nit. L'informatiu de nou obri amb la notícia que mai els hauríem volgut contar. L'anunci del tancament de RTBB fet a través d'un comunicat per la Generalitat. En nom dels treballadors, Amàlia Sebastián llitja un comunicat i ho fa envoltada de tots. A nosaltres només ens lleven la faena, però recorden, a vostès els lleven la seva televisió i la seva ràdio. La televisió i la ràdio de la seva propietat. Les úniques que parlen en valencià i les úniques que parlen de les coses que passen ací. Era la primera imatge pública d'un malson que comença a les 6:30 de la vesprada. La portada d'un diari nacional anuncia que el Consell tancarà de manera imminent la nostra televisió, la nostra ràdio, la televisió i la ràdio dels valencians. No hi ha confirmació oficial i, una vegada més, els treballadors ens assabentem per la premsa. Són moments difícils, però decidim estar units i continuar treballant fins que es deixen. Li l'han llevat als valencians, no a nosaltres només. Nosaltres no anem al carrer, però li l'han llevat als valencians i crec que això ha de quedar clar perquè ningú s'ha enterat en 24 anys. La directora de Ràdio Televisió Valenciana reuneix els treballadors i anuncia que no pilotarà el tancament. No vamos a estar en esa decisión de cierre. Nosotros no hemos venido a cerrar Radio Televisión Valenciana y si para cerrar Radio Televisión Valenciana, que es la decisión que se ha adoptado, van a aprobar una nueva ley, pues ya les hemos comunicado que con este equipo directivo que no cuenten. I va més enllà. Asegura que el Consell falta la veritat sobre les raons que han portat a la nulitat de l'ERO. Están faltando la verdad.
Están faltando a la verdad. Pero es que no hace falta que diga muchas cosas. Creo que todos sois periodistas. Es decir, leéis la sentencia, se ve claramente que dice que hay muchísimas causas de nulidad. Mentre això passa a la redacció, els valencians es mobilitzen. Gent anònima, cares conegudes, però sobretot treballadors d'esta casa, es donen cita a les portes de la Generalitat. Lo que tendría que hacer la Generalitat es acatar la sentencia y readmitir a los trabajadores. A partir de ahí, ver la viabilidad de la empresa, negociar la viabilidad de la empresa y porque esta empresa tiene futuro. Un futur on reivindiquem i reivindicarem que la veu de la Comunitat Valenciana s'escolte en una televisió i una ràdio públiques en valencià. Dimissió del govern i convocatòria d'eleccions anticipades. Tota l'oposició ha insistit en reclamar a Alberto Fabra que diga adeu davant l'anunci del tancament de Ràdio Televisió Valenciana. El secretari general del Partit Popular, que fa uns dies assegurava que no la tancarien mai, vull acatar la disciplina del Consell. Ara hauran de ser les Corts Valencianes les que aproven una llei per a vestir de legalitat una decisió arbitrària. Assumís que tot el que ha dit el president de la Generalitat com una decisió col·lectiva, no?, per part de tot el Consell de la Generalitat. Ha sigut una decisió molt trista i molt dolorosa. De dir que mai es tancaria RTVB a justificar-ho en només 20 segons. Serafín Castellano, secretari general del PP i conseller de Governació, ha optat per acatar la disciplina de partit i s'ha engolit les seues conviccions. Dimissió! Teniu vergonya! I així li ho han retret en la comissió on compareixia, però també amb paraules. Vive vostè d'un Consell que segurament ha firmat la sentència de mort de la ràdio i de la televisió pública dels valencians i les valencianes. Quin valor té la seva paraula? Mirem a la cara, senyor Serafín Castellano, mirem a la cara. A veure si se li cau de vergonya a vostè i a tots aquells que estan ahí. Des de Compromís han insistit a reclamar la dimissió de Fabra. Que plegue perquè no aprofita, perquè és un president incapaç i que convoca eleccions. Y esto de que el presidente decide que se cierra la tele, esto lo vamos a ver, porque con esta tele cae este gobierno. I el cap de l'oposició des d'Alacant anuncia que amb un canvi polític es podrà revertir la situació. Si soy presidente de la Generalitat, volverá a haber una televisión pública valenciana aquilatada, libre de los valencianos y, desde luego, sin que tenga que ver con el despilfarro masivo y con la prostitución de la televisión que se ha hecho en los últimos años. Però de moment seran aquestes Corts buides les que votaran per llei la fi de la radiotelevisió valenciana. Un luxe que no ens podem permetre. És l'argument que ha donat el president de la Generalitat per a justificar el tancament de la radiotelevisió valenciana. Un president que governa gràcies al suport d'un grapat de diputats imputats en casos de corrupció. Tot un luxe. També els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana del Centre de Producció d'Alacant han eixit este matí al carrer per a demanar a Alberto Fabra que complisca la sentència i readmeta tots els afectats per l'ERO. Canal 9, pública i de tots! Ha sigut a les portes de l'Auditori de la Diputació Alacantina on el cap del Consell ha presidit l'entrega dels Premis 2013 de l'Associació de l'Empresa Familiar d'Alacant. Uns guardons que han rebut tres empreses, Cercados e Instalaciones, Arrauto i SM Resinas. Al Congrés dels Diputats també s'ha parlat molt del tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Els grups de l'oposició demanen que es depuren responsabilitats polítiques i defensen la viabilitat de la televisió pública de tots els valencians. El Partit Popular no ha fet cap valoració. El portaveu del PP, Alfonso Alonso, ha parlat de la compareixença del director del CNI. Sobre el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, ni una paraula. De Canal 9. La resta de grups, en canvi, han condemnat la decisió del Consell. Tancar Canal 9 és declarar que l'estat de dret no existeix. Jo crec que el poble valencià s'ha d'aixecar com ja ho ha fet i sap que compta amb tot el suport del nostre grup. Y sin responsabilidades, deberíamos exigirlas políticamente y eso es lo que nosotros denunciaremos. No són inviables. Són inviables si el govern que està al capdavant diu que són inviables, però de la mateixa manera que TV3 a Catalunya és viable, per què no ha de ser viable Canal 9? El Partido Popular, sin asumir una sola responsabilidad política, les cierra una puerta dejándoles a todos ellos en la calle. Solamente
por muchas cosas, pero también por ellos, desde luego hay que llegar hasta el final y hay que conseguir que haya consecuencias y responsabilidades políticas. El valencià desapareix de les televisions, la desaparició de Televisió Valenciana, el valencià desapareix de les ràdios, la desaparició de Ràdio Nou, i això és un mandat estatutari que jo crec que és il·legal incomplir per part del president de la Generalitat. També els companys de la premsa han expressat la seva solidaritat amb els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. El secretari general de Comissions Obreres, Ignacio Fernández Toxo, també ha enviat este matí un missatge de suport i solidaritat als treballadors de Ràdio Televisió Valenciana i ha qualificat d'atropellament a la democràcia la decisió del tancament. Toxo ha avançat que el sindicat valorarà totes les mesures legals i de mobilitzacions per a defensar la continuïtat de l'empresa. Es un atropello de lesa democracia lo que está sucediendo en Valencia. Son menos diligentes con cosas como el aeropuerto de Castellón o con otras cuestiones. Primero se vacía de contenidos una televisión pública, un medio audiovisual público, va perdiendo audiencia y después se toman decisiones drásticas que afectan a la vida de les persones i a la qualitat de la democràcia. Diferents associacions econòmiques i agràries de la Comunitat Valenciana coincidixen a assenyalar que la radiotelevisió valenciana pública és necessària per a la nostra societat. Però jo tinc l'absoluta seguretat que és tan important per a la nostra comunitat que tindre una televisió com la que tenim, un canal nou com el que tenim, i que, per tant, si hi ha que fer coses, si hi ha que fer canvis, hi haurà que fer-los. Però, des de llavors, la televisió té que estar. I té que estar al servici dels interessos dels valencians, que tanta falta mos fa. Consternació més profunda i d'una indignació radical però cívica. No es pot parlar única i exclusivament de números per a justificar aquesta circumstància. No es pot parlar de números si al costat no es parla de quina ha estat la gestió. Ha sigut una cacicada del president Fabra, del seu Consell, no té ningú trellat, és a dir, no podem carregar-se una ferramenta d'autogovern com és la Televisió Pública Valenciana i a més, la llei està per a complir-la. Ja li advertirem al Partit Popular i al Consell que l'ERE, tal com estava plantejat, era un ERE que tenia tots els visos de que fora un ERE en nulitat, i el que és evident és que el que té que tindre és trellat i sentit comú, i és a dir, que agarren, que accepten la sentència, que tornen els treballadors a l'empresa. I que és fruit d'una mala gestió. Segurament, si aquest país s'hagués gestionat millor, les conseqüències no serien aquestes. De totes formes, a mi m'agradaria que això fos un pas enrere, però per agarrar impuls i tornar avant. Jo crec que si Canal 9 s'acaba, Canal 9 ha de tornar a reinventar-se. O sigui, no podem desaparèixer la televisió en la que els valencians ens sentim identificats. Ha sigut un referent dins de la comunitat valenciana en treballar el que són les costums, la llengua, les tradicions, diguem, la personalitat nostra. Per tant, jo crec que una televisió pública d'aquest tipus no la podem perdre. Això sí ho hem de reconduir. Els futurs periodistes valencians han volgut sumar-se a les concentracions en protesta per la decisió unilateral del govern valencià de tancar la ràdio i la televisió públiques valencianes. Estudiants de Periodisme i Comunicació Audiovisual de les universitats Jaume I de Castelló i la Miguel Hernández d'Elx s'han concentrat per a mostrar el seu rebuig al tancament. És el crit improvisat que ha llançat un grup d'estudiants de Periodisme i Comunicació Audiovisual de la Universitat Jaume I de Castelló concentrats a l'Àgora. És un crit d'indignació perquè saben que desapareix un servici públic i perquè perdran l'únic mitjà que informa en valencià. És indiscutiblement una responsabilitat política i de les altes cúpules que han matat Canal 9 no durant els últims anys, sinó durant l'última dècada, podríem dir. Jo estic en total desacord amb el tancament de Canal 9 perquè jo crec que fa una funció bàsica dins de la comunitat valenciana i és arribar als llocs on les televisions nacionals no arriben. És un bon exemple del poc respecte que té el govern per la cultura pròpia. A ells, uns 300 estudiants de periodisme també s'han manifestat contra aquest tancament. Els alumnes de la universitat, Miguel Hernández, han llegit un comunicat. Quienes ahora cierran la radio y televisión pública valenciana han sido los que han provocado su endeudamiento y la han convertido en un triste referente de manipulación informativa y escándalos de corrupción. Ante este hecho insólito, que atenta contra principios básicos
Desde la titulación de periodismo de la UMH, rechazamos la decisión del Consell. Els futurs periodistes, amb el suport de la resta de la premsa, critiquen el silenci informatiu en valencià que està a punt de produir-se. A les comarques d'Alacant també es fan creus pel tancament de la televisió i la ràdio públiques valencianes. Una pantalla que apaga amb ella la projecció del món de la cultura, les festes i la llengua. Una notícia terrible per a tots els sectors. La radiotelevisió autonòmica s'apaga i amb ella silencien la veu de la cultura i les tradicions alacantines. 24 anys de trajectòria que acaben arruïnades per la mala gestió del canal públic. Sí, això, de poble per al poble, aquí no hi ha res que fer. Aquí és pa uno i ja està. Perquè, claro, lo que no se pot ara és deixar-nos huérfanos d'una cosa que és la que ens uneix a nivell comunitari a tots. Però ara pareixia que a lo millor estava canviant un poc la cosa i no, encara volen pitjor, la tanquen i directament ells se la carreguen. Tancar Canal 9 és tancar un servei públic, quan menys allò que hauria de ser un servei públic, per lo qual hem estat pagant molts impostos durant molts anys i que pensem que això no hauria de ser així. El món educatiu també s'oposa. No comptar una televisió pròpia és un retrocés per a la comunitat. No s'hauria de tancar, en tot cas s'hauria de reformar el funcionament. Es pot fer millor, segur. Una notícia molt negativa per al sector periodístic i audiovisual alacantí. Els últims 10 anys s'han perdut 10.000 postos de feina. Aquí n'hi haurà molts que es queixen a la carrera i la majoria són companys nostres d'Alacant, de València i de Castelló. No? Rebuig frontal també del camp alacantí, que sense nosaltres es queda mut. Del camp d'ells sempre han estat en contacte en multitud d'ocasions i vamos, va creixer, va haver un buit molt gran, si és veritat. Jo a vegades quasi encara no m'ho acabo de creure, que se tanque. La justícia no vol que la nulitat de l'ERO suposi el tancament. Canal 9 es necesario en la comunidad valenciana. Todos los valencianos, los alicantinos, los ciudadanos de Valencia, de Castellón, hemos nacido y hemos vivido con Canal 9. La veu de la societat alacantina vol continuar a estar present en una televisió pública i plural. El món de la cultura i la societat civil de Castelló també reclama la continuïtat de la televisió i la ràdio autonòmiques. Reconeixen el treball d'esta casa en la difusió de la tradició i de la festa i demanen que continuï un servici públic en valencià que consideren indispensable. La romeria fins a l'ermita de la Madalena, el pregó o la desfilada de gallates, així hem vist les festes de Castelló per la televisió autonòmica. La nostra festa, la nostra romeria, el nostre pregó, les nostres gallates, se perd molt sense tindre una televisió pública. I una societat del segle XXI, que s'aprecia com a tal, ha de mantindre un servei públic de qualitat, òbviament, però que, a més, doni aquesta informació. La romeria, també després la galania a les reines, el pregó, totes aquestes coses, pues, la veritat és que ara, si tanque, ja no se podran fer. 135 pobles i ciutats de la província de Castelló han tingut presència. Els pelegrins de les Useres seguits pas a pas, una tradició ancestral que s'ha donat a conèixer a tot arreu, en part gràcies a esta casa. Els valencians estem de dol. Qui es farà ressò de la nostra cultura? Qui mostrarà les nostres tradicions ancestrals? La veritat és que la participació en tots els anys des de que Ràdio Televisió Valenciana acudeix als pelegrins ha sigut un motiu, també, de que aquesta tradició ancestral hagi perdurat. Tradicions com el Sant Antoni de Forcall, el Belén de la Pigà, les representacions de la Passió per Setmana Santa a Torreblanca i a Borriol. La televisió valenciana és el mitjà de que te reconeguen i te coneguen en amuntopobles. Que un castellonenc hagi estat en la BBC de Londres cantant la Jota d'Altura, encara que sigui en castellà, però és una Jota de la província, i que no puc cantar-la així en la televisió valenciana. Festa, cultura, tradició, la societat civil de Castelló demana la continuïtat del servici públic. El tancament de Ràdio Televisió Valenciana és un dels temes destacats en les portades dels diaris. Per exemple, el diari Levante, el Consell liquida Ràdio Televisió Valenciana. La fotografia és del moment en què Amàlia Sebastián, envoltada de tres companys, llegia un comunicat de rebuig dels treballadors. En les províncies, per exemple, Canal 9 se'n va a negre. Així tenen aquesta portada. Afegís que Fabra decidís tancar Ràdio Televisió Valenciana després de la sentència que declara nul l'ERO i que obliga a readmetre 1.000 persones despatxades. En El País, Fabra tanca Canal 9 després de l'anul·lació de 1.000 despatxaments. En l'ABC, València tanca la seva televisió autonòmica. I en El Mundo, Fabra, primer líder autonòmic que s'atreveix a tancar la seva televisió.
La premsa internacional destaca també l'anunci del tancament de la nostra radiotelevisió. El dia més trist de la nostra vida, diu el diari Le Monde. El francès Libération assegura que a Espanya una València endeutada tanca la seva televisió. Le Figaro remarca tanquen una televisió a València. Fins i tot la premsa iraniana es fa ressò i incidís que a València tanca una televisió pública per culpa de les retallades dràstiques imposades pel govern. I també des del món de la cultura i a tres àmbits de la societat valenciana es lamenta esta decisió presa pel govern valencià, ja que sense la televisió valenciana i la seva ràdio es perd un instrument bàsic i necessari de normalització lingüística i un element vertebrador de les tradicions i cultura pròpies de la comunitat valenciana. Malgrat que el Canal 9, ja sabeu que des d'Escola Valenciana tenim les nostres posicions crítiques respecte a com funcionava, pensem que és un mitjà de comunicació que tocava recuperar i que toca recuperar i haurien de replantejar-se seriosament. Ataca frontalment a la normalització perquè té un ús de la nostra llengua que, bueno, no tenim altre canal que emeta en valencià. Jo crec que el tancament de Canal 9 és una de les notícies més lamentables i perilloses pel tema de la cultura i la llengua dels valencians. I crec que és un dels atacs més imperdonables a la vertebració del país. O sigui, la comunitat valenciana sense Canal 9 no serà comunitat valenciana. Expressar també en aquests moments tant a los treballadors com a les famílies de Canal 9 i Radio 9 pues mi cercanía, perquè jo sé que estan sufriendo situaciones difíciles para ellos, personales. No entro en juicio si tiene que ser de una manera o de otra, ¿no? Porque no es mi interés. Sí entro en el juicio de que lo que no es posible es que haya gente que esté sin trabajo. Desde los consumidores no podemos otra cosa nada más que lamentar la decisión. Primero y primordialmente por los trabajadores, entendemos que hay grandes profesionales obviamente que han hecho un buen trabajo y que por desgracia han sido víctimas de una mala gestión desde el punto de vista económico, desde el punto de vista administrativo y al final yo creo que están pagando víctimas por pecadores. Pensé que un servicio público de una tele valenciana y una radio valenciana en cualidad en el nostre idioma pues, és imprescindible avui en dia, no? Per poder un poquet posar en valor la nostra cultura, els nostres serveis, el que estem fent els valencians a la nostra terra. Avui els valencians estem de dol, i estem de dol perquè s'ha tancat o va tancar-se l'ens més important que tenim els valencians per a la vertebració de la nostra comunitat. Avui els valencians ens hem quedat muts perquè se tanca l'altaveu de la nostra veu del valencià. Esta casa va obrir les portes el 9 d'octubre de l'any 1989. Ho va fer amb la voluntat de ser la veu que vertebrara la comunitat valenciana. Durant 24 anys hem recorregut milions de quilòmetres per a servir-los cada dia les nostres notícies, les d'ací. Potser segurament no sempre ho hem fet com tocava, però no hem fallat en la nostra dedicació. Així començava este projecte, ara ferit de mort. Tornem en directe amb Josep Grau a la porta del Palau de la Generalitat, des d'on s'ha decidit posar fi a aquests 24 anys d'història, Josep. Molt bon dia de nou, Joan. Efectivament, és molt trist. La història és cíclica i en moltes ocasions molt cruel. És quasi impensable pensar que la decisió de la desaparició de Ràdio Televisió Valenciana l'hagi pres el president de la Generalitat en aquest mateix edifici, que és el símbol del nostre autogovern. Fa 24 o fa 25 anys era impossible i segurament impensable pensar que podríem tindre una televisió que parlarà en la nostra llengua, una llengua menuda que es parla només així en la comunitat valenciana. Bé, pareix mentira i pareix impossible que d'ací un dia o d'ací un mes torni a ser impossible sentir una ràdio o una televisió pública en valencià. Quan d'ací un dia o d'ací un mes esta televisió se'n vagi a negre, s'haurà acabat amb un somni, la nostra televisió, que va néixer un 9 d'octubre de 1989. Canal 9 comença avui les seues emissions de proves. Ha plogut molt, massa de vegades, des de la tardor de 1989, quan una de les primeres veus silenciades d'esta casa els obria la porta. Des d'eixe dia hem volgut ser els seus ulls arreu de la comunitat. Hòstia, hòstia! Ai, madre! Págalo y para allá! Hem estat en els dies negres, però també els de glòria.
carrer este principal de Paiporta fa olor a cris, alegria, a xampany i a traca. Que així no sap ploure, ho hem après junts. Acaba de caure el pont, l'aigua s'ha emportat per complet el pont. Era el vehicle des d'on fem possible aquestes connexions en directe. També hem patit junts el fred de l'hivern. Primera nevada de l'any a l'Alt Palància. En pocs minuts, les carreteres secundàries de l'interior de la província de Castelló. Ja veuen l'aspecte que presenta el pic del Remei. No? Hem eixit de les nostres fronteres per contar-los la guerra i la pau. Després de 21 dies de guerra. República Democràtica d'Alemanya. El país de l'est, Bulgària. Hem pujat al més alt. Però no sempre hem pogut arribar al fons. Hem estat amb la festa. Però també amb la gresca dels grans esdeveniments milionaris. Valenciana. El molt honorable president de la Generalitat Valenciana, el senyor Don Alberto Fabra, entrega... En estos 24 anys els hem fallat de vegades, però també els hem dibuixat cada dia el mapa del seu territori. I ho seguirem fent cada minut que ens quede, perquè vostès i nosaltres sí que tenim un pacte entre cavallers. Quede clar també que som covards, tots aquells que obliden les arrels. Al llarg d'aquest informatiu, vostès han vist imatges de treballadors i de familiars de treballadors amb pancartes, a crits. Vostès segurament pensen que unes imatges similars s'han produït en altres grans empreses perquè estem en crisi, però no és el mateix tancar Fagor o una empresa naval, encara que les imatges pareguen que són similars. Esta empresa és una empresa pública, esta empresa és una empresa que és seua i esta empresa és un servici públic que complís una missió indispensable en la promoció, en l'ús i la defensa de la nostra llengua i de la nostra cultura. Una funció pública que acaba també amb tot un seguici d'empreses que donen menjar a molta gent que treballa en el sector audiovisual. Esta empresa que s'ha encarregat vol dir que s'ha encarregat molt més que una empresa. De les festes amb reconeixement internacional fins a les més multitudinàries i populars, la televisió valenciana està sempre present, vivint-les al costat de festers i de visitants, compartint l'alegria, el soroll, l'emoció i el silenci amb tots vostès. I arribem a tots els racons, de Morella a Orihuela. Cap festa, cap tradició escapa a l'objectiu de les nostres càmeres. Religioses i civils, com la de tots els valencians, la que ens recorda les nostres arrels, el nostre naixement com a poble. Permís de sa senyoria. Veure el tribunal. Denunciats de la sèquia de Quart. Un poble ric en cultura i patrimoni, un poble de meravelles. Hi havia València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. De versos, veus i partitures. La llei diu que l'obligació d'esta televisió és protegir i promocionar la llengua pròpia i respectar el pluralisme polític, cultural, lingüístic, religiós i social. I la llei està per a complir-se. És la nostra feina i el seu dret. I per si fora poc, a més, la televisió, esta televisió, és una finestra per al debat, la investigació, la difusió de la cultura, l'actualitat o l'entreteniment. El show de Joan Monleón, Tòmbola, Babalà, Dossiers, Societat Anònima, Ocupa't, són alguns dels molts programes d'esta casa que han omplit la graella de Televisió Valenciana en els últims 24 anys. No sabem on paren els diners, però sí on estan els programes que han passat per la televisió valenciana, en la nostra memòria col·lectiva, començant pel show de Joan Monleón, on una paella gegant decidia la sort dels concursants. Els concursos van ser un dels plats forts dels començaments on no faltava molt de cor. Això és amor a primera vista, ja ho sabem. I amb el cor arriba Tòmbola.
Chavele, pero bueno. Y en el primer programa va a pasar. Esa gente son gentuza, de verdad. Chavele. Es el presidente de los programas del COR que es mencharían horas y horas parlant de los famosos, como Arate la Marinera. Era la boda del Sufil. Son rumbo. No ha faltat tampoc el debat, la opinió. Bona nit. Hola, bona nit. I els xiquets han tingut la seua televisió amb la Babalà. Molts xiquets aprengueren valencià d'una forma entretinguda. I els adolescents es divertien amb grafiti. Que vens de festa, no? Sí, en què se nota? Sí. Canal 9 ha sigut un escenari per als músics professionals i aficionats, com els valencians que s'atrevien en Canta Canta. ¿Qué tal? Buenas noches. Alguns dels grans comunicadors valencians han començat a Canal 9 la seua carrera. El cine, els llibres, l'art han sigut el motor de programes com ara Encuadres, Cop d'ull o Encontres, l'aparador de la nostra cultura. Ya que estamos en Valencia, hablaré de un valenciano que yo admiro mucho, que es Joanot Martorell, el autor... Televisió Valenciana és investigació dels casos que afecten els valencians. És societat anònima. És el servici públic per ajudar a buscar feina i impulsar els emprenedors. És la seua televisió. L'ona expansiva d'esta decisió del govern valencià es deixarà sentir en moltes altres empreses, empreses que pertanyen al sector audiovisual i també al sector docent. Universitats, productores, estudis de doblatge o empreses proveïdores de servicis i recursos també es veuran afectades pel tancament de Radio Televisió Valenciana. Cap d'estes és aquella tòfona. Uns 200 professionals del doblatge també tindran més difícil treballar. Però no difícil, sinó impossible. Podran vostès escoltar dibuixos animats, pel·lícules o documentals en valencià. I només quedaven 4 estudis per al doblatge en valencià estancar. El futur, la universitat tant pública com privada, també rebrà l'impacte de la decisió del govern valencià amb la possible pèrdua d'estudiants de comunicació, publicitat i periodisme. El tancament de Radiotelevisió Valenciana és un colp d'estat cultural i mediàtic i, per tant, inacceptable. Los medios de comunicación han tenido un papel fundamental en el asentamiento de la democracia en este país. Canal 9 cumplió una función y cumple una función muy importante, no ya solo en eso, sino en el reconocimiento de los valores, la lengua. Estaba estudiante en el máster y todos van a parar la clase cuando se van a asabentar de eso. I va ser una mica traumàtic. Pablo encara vol seguir sent periodista, a pesar que el periodisme és després de la construcció el sector on més llocs de treball s'han destruït en els últims 5 anys. Que es pare això perquè acaben de posar la puntilla al sector. A banda de periodistes, tancar una televisió suposa despatxar molts altres professionals. Però també d'empreses de doblatge, d'empreses de servicis, d'empreses d'il·luminació, de tot tipus d'empreses. I falta saber què passarà amb les més de 250.000 hores de gravació sobre fets relacionats amb la nostra comunitat que hi ha a l'arxiu d'esta casa. Conserven les nostres senyes d'identitat com a poble valencià. I tot això es posa en perill en el tancament de RTVB. Una memòria col·lectiva que els pertany a vostès. També part importantíssima de la nostra feina és acostar-los cada dia a la informació més pròxima. Els últims dies, per exemple, els hem comptat la cripta que han trobat els veïns de Picassent, a la Ribera, en una església quan s'ha afonat el terra. Hem estat també a Cocentaina, com cada any, seguint la Fira de Tots Sants, que atrau milers de veïns i de turistes. També els hem mostrat una curiositat, com ara el treball miner que es feia a la localitat de Culla, on treballaven més de 100 homes en els anys 50, i a punts culturals, que només destaca la televisió autonòmica com una exposició fotogràfica que replega la vida i tradicions dels veïns d'Almussafes. Hem eixit també al carrer a preguntar a la gent, a vostès, què els sembla la seva televisió autonòmica i què opinen sobre la decisió del seu tancament. Això que ara veuran és el que ens han dit. Jo estic totalment en contra de que tanquen la televisió, perquè me defineix a mi com a persona, defineix el meu poble, el que jo pense, el que jo sent. I la nostra història cultural també està ahí. I a banda d'això, jo vull que escoltar les notícies, la tele, en la meva llengua. Pues me da pena, porque quiero decir, aquí somos bilingües y tenemos la opción de elegir también. Ahora no podemos elegir. Les notícies, la cuina tan de gust, el de la llengua, l'Alqueria. La comunitat valenciana necessitava uns serveis informatius que parlara de lo nostre, ni més ni menys. Fan coses monumentals i s'han gastat molts diners i ha plegat un moment que no n'hi ha ni un. I el no tindre diners tindran que tancar. Em sap mal que tanquen perquè és una cosa que crec que és bé, bona per a la comunitat. Que si algo ha vertebrat la televisió valenciana en estos anys ha sigut la llengua, la nostra cultura, la nostra identitat, la informació de proximitat. Sempre ha estat molt manipulat, ¿no? Des de los telediarios hasta pues, un poco todo lo que ha sido. Con lo cual, yo no he sido muy usuario de Canal 9,
però crec que és un dret que tenen els valencians. Tenen que fer algun ERE, que tenen que fer algo i reduir personal, però tindrà que ser en acord i que tots els valencians tinguem lo nostre, que mos ho estan furtant. A l'hora de parlar en valencià i de tot, i veure la nostra cultura en si, quan fan les mascletaes i fan lo de la Mare de Déu. Pels treballadors, malament. I per l'espectador, pitjor. La llengua nostra és una cosa essencial. O sigui, és una cosa que, com a valencià, em sinc orgullós de la meva llengua. I és una cosa que s'ha d'expressar. I que millor que en televisió. La informació de l'oratge és una part fonamental dels servicis informatius d'esta casa. Gràcies a les xarxes socials, col·laboradors desinteressats envien cada dia les millors postals de tota la comunitat valenciana, donen dades del seu poble i participen en debats oberts. La pàgina de l'oratge en Facebook, per exemple, té 19.000 seguidors, 3.000 en Twitter. S'han arribat a registrar més d'un milió d'interaccions al mes. La informació més pròxima de la nostra meteorologia, del sol, de la pluja, de la neu i del vent, desapareixerà amb el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Han passat més coses este dimecres i, com sempre, es les contem. Presó per a 5 exdirectius de la CAMP, entre ells l'exdirector general de l'entitat bancària, Roberto López Abad. L'Audiència Nacional ha ordenat el seu arrest per les presumptes irregularitats en la gestió de la Caixa Alacantina. La detenció de l'exdirector López Abad i 4 directius més de l'entitat s'ha produït després que Aires practicaren diversos escorcolls als despatxos d'advocats a València i Alacant. Entre tot el material informàtic confiscat, l'Audiència Nacional investiga correus electrònics relacionats amb la causa en la qual s'investiga presumptes irregularitats en la gestió de la Caixa Alacantina. La CAMP va ser intervinguda el 2011 pel Banc d'Espanya i es va conèixer que havia acumulat pèrdues de 1.136 milions d'euros. Després d'una injecció de 2.800 milions d'euros, el FROP va actuar com a administrador provisional. Este organisme va interposar una querella contra els dos principals directius per obtindre lucre personal en 5 operacions realitzades amb una de les societats de l'entitat. Segons la querella, es va utilitzar la compravenda d'hotels i parcel·les a la República Dominicana i Mèxic com a tapadora per a fer una transferència de fons no justificats a esta societat. Els detinguts van prestar declaració fa 5 mesos i el jutge va considerar que els 5 almenys coneixien les irregularitats i es va interposar una fiança solidària de 35 milions d'euros. Tots ells compareixeran demà a l'Audiència Nacional. Desafortunadament, hem de parlar-los també avui d'un nou cas de violència masclista, perquè a Màlaga un home ha matat la dona i després s'ha suïcidat. Ell tenia 66 anys i l'ha apunyalat a la parella de 68. Després s'ha llançat al buit des d'una quinta altura. La dona no havia presentat cap denúncia prèvia per maltractaments. És la víctima que fa 43 de la violència de gènere enguany a tot Espanya. I acabem de conèixer que el Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia ha confirmat la condemna a 40 anys de presó a José Bretón per l'assassinat dels dos fills, Ruth i José, de 6 i 2 anys, l'octubre de 2011, a Còrdoba. La sentència no admet el recurs del condemnat, però tampoc el de la mare dels menuts, Ruth Ortiz, que sol·licitava l'entrega immediata de les restes de les víctimes. Més coses. El Partit Popular tornaria a guanyar les eleccions si se celebraren avui i augmenta la distància amb el PSOE fins a 7,2 punts. Després de trimestres de descens, el PP obtindria ara un 34%, és a dir, un 1,5% més que al juliol. Els socialistes traurien 4 dècimes menys que a l'estiu, un 26,8% dels vots. Esquerra Unida, l'11,7 i UPyD, el 7,7. Cap polític passa l'examen dels ciutadans, però la líder més valorada continua sent Rosa Díez. Mariano Rajoy rep un 2,4 i Alfredo Pérez Rubalcaba un 3,1. Són les últimes dades del CIS, que també diu que 9 de cada 10 espanyols creu que pagar impostos és injust. Noves revelacions periodístiques acosten la imputació judicial de la infanta Cristina. Avui s'ha conegut que la filla menor del rei emetia les factures del lloguer de la seva residència a la societat patrimonial Aizón. És a dir, hauria firmat el fals arrendament del Palauet de Pedralbes a Barcelona i hauria posat el rebuig al seu nom. D'esta manera, cada mes es feia factures per a cobrar d'Aizón i ser fals
Autolloguer. Les informacions, si es confirmen, provarien que, en contra del que manté Hisenda, la infanta Cristina sí que va tindre una participació conscient en l'empresa Ison. El director del Centre Nacional d'Intel·ligència ha negat este migdia que s'hagi espiat polítics, empresaris o ciutadans, així a Espanya. Sant Roldán, que ha comparegut a porta tancada davant la Comissió de Secrets Oficials del Congrés dels Diputats, ha afirmat que el centre no és de casa i que totes les activitats que realitza el CNI es fan amb autorització judicial i degudament motivades. Una compareixença amb la qual s'han mostrat satisfets tots els grups polítics. També els parlem d'una operació contra el tràfic de droga a Cádiz, concretament. La policia, acompanyada d'efectius de l'Agència Tributària, ha confiscat més de 10 tones d'haixís. Hi ha, en total, 13 detinguts. Un pesquer transportava 300 fardells de droga provenents del Marroc. Posteriorment, els traficants recollien aquesta mercaderia i amb llanxes ràpides la portaven a terra. La destinació final era Espanya i a tres països europeus. Evoluciona favorablement l'incendi que s'ha declarat esta matinada en una zona de matolls de les coves de Vinromà, a la Plana Alta. Ara mateix apenas queda flama i les labors d'extinció se centren a anul·lar i refrescar els punts calents. El foc ha començat en les proximitats de les piscines, poc després de la una, i s'ha estès ajudant pel vent. 5 brigades d'emergència, una dotació de bombers i 5 autobombes s'han desplaçat a la zona, dotacions a les quals s'han afegit 2 mitjans aeris amb la primera claror del dia i de les quals continua treballant un helicòpter. Eixim al món. Jornada de vaga general a Grècia. És la quinta d'enguany i la que fa 35 dels últims 3 anys. Eixe any, fa 3 anys, el país va fer fallida i la Unió Europea li va imposar un estricte programa de reformes a canvi del rescat. La protesta d'avui coincidís amb una nova visita de la Troika, integrada per la Comissió Europea, el Banc Central Europeu i el Fons Monetari Internacional. Aquest organisme vigila el compliment del pla d'austeritat. La vaga d'avui afecta sobretot el sector públic. No abandonem este país, Gràcia, perquè ara veuran els moments previs a l'assassinat dels 2 militants del partit neonazi grec Alba Daurada. El crim va ocórrer, com recordaran, la setmana passada a la capital, a Atenes. La gravació la difosa la policia per a localitzar els culpables. Els atacants arriben amb una moto a la seu de la formació i disparen contra els 2 militants que van morint. Un tercer va resultar ferit. Este crim té lloc un mes i mig després de l'assassinat d'un activista d'esquerra a mans d'un simpatitzant, precisament, d'Alba Daurada. Nova York ja té nou alcalde i per primera volta en els últims 10 anys és del Partit Demòcrata. Es tracta de Bill de Blasio, de 52 anys i de l'ala més progressista del partit. Ha guanyat les eleccions municipals amb un percentatge de vot superior al 70%. I una de les grans bases de la campanya l'ha jugada la seva família afroamericana, amb què s'han sentit identificats molts novaiorquesos. De Blasio ha donat les gràcies en castellà i ha dit que treballarà incansablement a favor de la integració. Mentrestant, el col·lectiu Anonymous ha convocat concentracions en diferents països per a celebrar la marxa del milió de màscares. Als Estats Units, concretament, centenars de persones han protestat contra la corrupció davant la Casa Blanca. Al Regne Unit, la convocatòria ha conclòs amb enfrontaments entre alguns manifestants i la policia davant d'un restaurant del centre de Londres. També protestes a Londres contra l'encariment dels preus de l'energia. La concentració s'ha celebrat en l'emblemàtic pont de Westminster. Els manifestants han usat factures de l'electricitat i del gas per encendre la foguera de l'austeritat. Denuncien la cobícia de les empreses energètiques per haver disparat els preus i alerten que milions de persones no tindran accés a la calefacció. Vivir es fácil con los ojos cerrados. Es l'última pel·lícula de David Trueba, una road movie ambientada en l'Espanya dels anys 60 i la mitjan camí entre el drama i la comèdia. Javier Cámara protagonitza esta cinta que ja està a les sales de cine. Ens trobem amb el director David Trueba i l'actor Javier Cámara i avui la pregunta és obligada. Realmente lo que hay es un engaño masivo a la población y una estafa a los trabajadores, a los que son abandonados sin ningún
sin ninguna solidaridad, que es lo que más me preocupa también por parte de la sociedad, que piensa que una televisión autonómica es un lujo que no nos podemos permitir. Yo creo que una televisión autonómica, y en particular la valenciana, es algo que debería funcionar. Amb el seu suport, comencem a parlar de Vivir és fàcil con los ojos cerrados, la cinta que promocionen estos días a València. Lo que John Lennon nos grita a nosotros es help. Help. La gente sale con una sonrisa, la gente se ha emocionado durante la película. Han pasado muchas cosas que es lo que uno pretende como actor o como director, ¿no? El repartiment el completa Natalia de Molina, una actriu de 23 anys que debuta en el cine. ¿Crees que le dejarán ver a Lennon? ¿Estás loca? Suerte tendrás si lo ve de lejos. Pero no, luego recibí el guión y me puse a llorar como una loca. Ara migdia i amb més calma dinaran. Un arrocito, sí. Pero me han dicho que aquí en Valencia no hacen muy bien el arroz. ¿Qué me estás contando? ¿Que lo hacemos mejor en La Rioja, el arroz? A la vesprada, una proyección especial de Vivir es fácil con los ojos cerrados a la Besepar de València. Anem ja a la informació esportiva. Hola de nou, Fermín. L'anunci de Radio Televisió Valenciana, desgraciadament, també és protagonista. Així és, no es tracta dels nostres llocs de treball, sinó que la cosa va més enllà i la gent de l'esport ho sap. És normal que s'estenga la preocupació entre els esportistes i els clubs per qui parlarà d'ells cada dia per tota la comunitat valenciana. Durant 24 anys, esta tele els ha narrat tot el nostre esport i ho ha fet en la seva llengua. Avui ells han donat la cara per esta televisió. L'esport valencià està amb la seva televisió, amb eixa que mai els ha deixat de costat en 24 anys d'història. La televisió pública valenciana els ha contat cada èxit, cada victòria, cada títol o cada medalla dels nostres esportistes. Els hem parlat d'esportistes valencians i en valencià. Sense televisió, el seu treball serà silenciat i ells no volen quedar-se callats. Molts han fet servir les xarxes socials, com David Albelda, la icona del valencianisme, publicava este tuit. Missatges també des del Llevant. Rubén i Héctor Rodas tampoc volien deixar l'oportunitat de defensar un mitjà de comunicació necessari. També ho feia Roberto Soldado des de Londres. Des d'Alemanya han donat el seu suport el porter Andreu Palop i el jugador d'handbol Gedeón Guardiola. Volen la seva tele en valencià. Suport també del món del motor amb el pilot Héctor Faubel. Avui també els clubs de futbol s'han pronunciat. A Villarreal, Jaume Costa deia això. Des d'aquí, de part de tot el club, solidaritzar-me con... no solo con los trabajadores que se van a quedar fuera, sino con toda la gente que se va a quedar sin información de la comunidad. Des de l'Elx, les paraules són del secretari general, Antoni Rocamora. La voz de Canal Nou era la que defendía un poco también los equipos de la comunidad. Lamentamos que vaya a dejar de ser así. L'Esport Valencià s'ha pronunciat. Volen una televisió pública i en valencià. Des de la redacció d'Esports d'esta casa, només els podem dir que nosaltres mai deixarem de treballar pel nostre esport. De moment, esta vesprada, a les 8:30, en directe per Nou 24, un equip de treballadors d'esta casa lluitaran contra les seues emocions per ser professionals i oferir-los el València Bàsquet Bàs de l'Eurocup. Un mes dels 30 partits dels Taronja que enguany tenim pressupostats entre ACB i Europa. Som la tele del bàsquet de la comunitat i normal que en el Club Taronja estiguen consternats en l'anunci del tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Des de la nostra posició com a València Bàsquet i com a president, des de luego se mos planteja una interrogant molt gran, i és dir, a partir d'ara, com hem de veure el València Bàsquet en les cases dels nostres aficionats i com l'hem de veure-lo? Aquesta és la gran pregunta que en aquest instant mos fem tots i que ojalà tingui una resposta. Per això he demanat i dic una reflexió als polítics, una reflexió important i molt greu als estaments de la nostra comunitat per a que aquest tipus de coses, antes de prendre les decisions, probablement se busquen altre tipus de solucions. I la reivindicació de Vicenç Solà avui té, com s'han comentat, la resposta dels que estem ací. A les 8:30 vibrarem en el quart partit europeu d'esta temporada d'un València Bàsquet que rep un històric com el Varese en 5 copes d'Europa en les seues vitrines i que no es pot permetre més distraccions. València Bàsquet no vol repetir les errades de la setmana passada a Ljubljana. Sense intensitat defensiva ni concentració, les taronges són vulnerables. Així que Perasovic ha conscienciat el seu sobre com cal jugar-li al Varese. It depends on us and how we play on defense during the game. We need to find that intensity and like we did against Valladolid and continue to play well. Els interiors a més han assumit que han de fer un esforç extra durant el mes i mig de baixa que estarà Dublevic. It's a tragedy losing Bojan for 6 weeks.
but we have very good players on this team and we continue to move forward. El Bar és un històric del bàsquet europeu, amb 5 copes d'Europa. Arriba a València amb urgència, quart de grup. Una partita difficile per noi, lo sappiamo. Noi abbiamo perso in casa col Villeurbanne, l'ultima, e quindi adesso siamo costretti assolutamente a vincere in trasferta. A les 8 i mitja, en directe per 9.24, la nostra televisió els oferirà este València Bàsquet Barese. I un altre dels nostres esportistes, el tenista David Ferrer, va començar en derrota la seva participació en la Copa de Mestres de Londres. Esta volta el de Sàbia no va poder superar Rafa Nadal, que s'està jugant el número 1 mundial. Va caure en 2 sets i esta nit es veurà en Tomas Berdych, qui també va caure davant Wawrinka. I la primera imatge dels nostres equips de futbol ens arriba des del València. L'equip ha viatjat cap a Suïssa, on demà disputa partit de la Lliga Europa davant el St. Gallen en una setmana convulsa marcada per la destitució del director esportiu Braulio Vázquez. Des de Manises fins a Zuric, el València ha eixit este matí en direcció a Suïssa, on demà tornarà a enfrontar-se amb el St. Gallen en l'Europa League. En la nada, els suïssos es va mostrar molt fluixos. Ara l'objectiu és abastar el lideratge del grup. La idea és sumar 3 punts més para estar arriba de la clasificación del grupo. Es tracta del primer partit de l'era post-Braulio. Ahir la plantilla es va reunir a dinar per a fer pinya encara que el despatxament del director esportiu estava en l'aire. No es agradable para nadie, ¿no?, que hayan cesado a Braulio, pero bueno, es una decisión que han tomado, hay que respetarla y ya está. Braulio, per tant, és història per als de Yuquis, que a Suïssa han de consolidar la imatge seriosa que mostraren a Getafe. Un desplaçament on la televisió i la ràdio de tots els valencians no podrà estar. L'esport en valencià, ja veuen, també està en crisi. I l'Elx ha de pagar una factura ben alta per la derrota de dilluns davant el Villarreal al Martínez Valero. El peu enguixat de Manu del Moral, que haurà d'estar 6 setmanes de baixa per una fractura, és la millor mostra que tot ha anat malament per a l'equip de Fran Escrivà. Encara està per determinar el període de baixa de David Lombán, que s'hagué de retirar en una fractura xicoteta al soli. I un altre dels lesionats que deixa el duel autonòmic de dilluns és el groguet Gio Dos Santos. El mexicà ha sabut este migdia que patís un microtrencament en el recte anterior de la seva cama esquerra i estarà de baixa les pròximes 2 setmanes. Per tant, només es perdria el partit de diumenge contra l'Atleti de Madrid. I la lesió de Gio Dos Santos és un contratemps per a un Villarreal que, això sí, en el triomf a Elx està preparat i fort per a rebre aquesta sensació de la Lliga que és l'Atleti de Madrid. La victòria al Martínez Valero suposa per al Villarreal més que 3 punts. Els groguets van eixir reforçats moralment. Nos hacía falta porque ya llevábamos varias jornadas sin ganar y bueno, ya teníamos un poco la ansiedad de hacer un buen papel fuera de casa. Els de Marcelino havien sumat 2 derrotes consecutives a domicili davant el Betis i l'Atlètic de Bilbao i a més havien perdut l'últim partit al Madrigal. Era un partido súper importante para nosotros porque veníamos de una derrota en casa y bueno, y ahora nos viene un partido contra un rival súper, súper complicado. No debades, diumenge el Villarreal rebrà el segon de la Lliga, un Atlètic de Madrid que només ha perdut un partit esta temporada, però Jaume Costa confia a poder plantar cara als de Simeone. Jugamos en casa, jugamos ante nuestra afición, tenemos que hacer un buen papel porque nosotros también somos un gran equipo y hemos demostrado que podemos ganarle a cualquiera. I el Llevant continua preparant el partit contra l'Atleti Bilbao. Esta vesprada hi haurà entrenament a la Ciutat Esportiva de Bunyol i serà temps de veure com va Rubén dels seus problemes físics, així com Pedro López, qui també és que és caldat del duel contra el Granada. L'objectiu, guanyar al Nou Sant Mamés, on encara ningú ho ha pogut fer. I per descomptat, així també repassen l'actualitat del futbol i grans esdeveniments com una Lliga de Campions en què avui juguen l'Atleti de Madrid i el Barça, els Matalafer reben l'Àustria de Viena i els culers el Milan. En Xavi Hernández a punt de fer història per ser el tercer futbolista en més partits en una competició en què el Madrid ja està en octaus després d'empatar a Torí. Un empat treballat amb una primera part fluixa de la nit d'equip taronja, on pot marcar el Reial i on Iker Casillas trau d'esta manera la rematada de Fernando Llorente. Però a punt d'arribar al descans, Varane tomba Pogba en l'àrea, un penal amb què el xilè Vidal col·loca l'1-0. L'empat de Cristiano Ronaldo al poc de reiniciar-se l'enfrontament. El segundo tiempo el control del partido con el posesión fue muy bueno, con la agresividad sin balón. Fue bueno, lo hemos hecho bien. Bale va marcar l'1-2 i Fernando Llorente amb el cap la igualada definitiva, un 2-2 que virtualment classifica el Real Madrid. Hauria de perdre els 2 partits que falten i de golejada per a no passar de fase.
La Real Societat sí que ho té complicat, ja que després de 4 partits tan sols suma un punt. Anit empata 0 amb el Manchester United. El conjunt anglès va tindre les millors oportunitats. Van Persie enviava un xut al pal i errà un penal. I al final, tot i la imatge oferida i el resultat recollit, l'equip espanyol encara té opcions de passar a les eliminatòries d'octaus de final. Hemos sido superiores, hemos merecido ganar, hemos tenido ocasiones claras. Tenemos un punto, seguimos vivos y nos quedamos un poquito con la sensación de que el equipo lo ha dado todo y poco más se le puede pedir. Bé, avui acabem este bloc d'esports, com és normal, en un que en l'estómac, no és un dia fàcil, tampoc volem fer llàstima, no es tracta dels nostres llocs de treball, el que està en xoc és el nostre esport, els nostres esportistes, els nostres equips, part del nostre dia a dia, de la nostra cultura, dels nostres sentiments. Qui parlarà d'ells tant com ha fet esta casa durant la seva existència? Recorde els títols del València en David Albelda, un valencià en la nostra senyera, en l'avió, en la finestra de l'avió, en els carrers plens i la gent enganxada a Canal 9, els ascensos del Llevant i del Villarreal, seguir-los per Europa, presumir d'ells, la festa de l'Els fa uns mesos, l'Hèrcules, altres equips, el seguiment del seu dia a dia i què podem dir del València Bàsquet, els braços de Nacho Rodilla després del triple a Valladolid al 98, o Isa Fonteta màgica, taronxa en l'Aulep, o en l'Eurolliga, el Lucentum en la Lliga CB, la pilota valenciana, en les retransmissions i els programes especials, l'orgull per les xestes dels nostres paralímpics, com ara David Casino o Ricardo Ten, i Joan Carles Ferrero en la Davis, a Roland Garros o David Ferrer, i ser número 3 mundial. I aquests esportistes anònims que corren i lluiten en la marató. Vostè, tu, nosaltres. Així perdem tots. Sense Ràdio Televisió Valenciana, vostès, els nostres esportistes, els nostres equips, nosaltres. Així, lo nostre és el més important. Vostès tenen la paraula des de la redacció d'Esports i també de tots els companys que avui ens acompanyen així. Gràcies per fer-nos sentir importants i ja saben, vostès han de decidir. Gràcies, Fermín. Nosaltres, des de la redacció d'informatius, i m'atreveria a dir que tots els treballadors d'esta casa, els que treballen i els que han treballat alguna volta en esta casa, se sumem també així. Estem a punt d'acabar este Notícies Nou. No sabem fins a quan podrem continuar contant-los les notícies que passen al món, les notícies que passen a la Comunitat Valenciana. No sabem fins a quan els valencians continuarem tenint una ràdio i una televisió públiques autonòmiques. Si Ràdio Televisió Valenciana es tanca, si la tele i la ràdio dels valencians desapareixen, desapareix també la veu i els ulls de la societat valenciana, el seu dret constitucional i democràtic a ser informats en la seua, en la nostra llengua, de les nostres coses, de les notícies positives i també de les notícies tràgiques. Nosaltres avui estem així, però són vostès, vosaltres, a les vostres cases, els que teniu l'última paraula, Joan. Sí, Carme, sí, Ràdio Televisió Valenciana no està. El sector audiovisual valencià, del qual depenen moltíssimes persones que no treballen precisament així, també està tocat de mort. I actors, i actrius, i professionals del doblatge, i podríem estar tota la vesprada fent-los la llista. Però no és una qüestió personal de la nostra feina, de la nostra continuïtat professional. Ben al contrari, els valencians, tots, hem de fer-nos sentir i fer-li arribar al govern valencià que està profundament equivocat amb la seva decisió. Han de saber que no renunciarem, que hi ha una generació sencera que ha crescut i ha après a parlar en valencià amb Son Goku, que esta terra que no sap ploure necessita que anem, que els contem què passa, quines carreteres estan tallades i quines són les rutes més segures. No renunciarem, ens tenim a vostès, la seva complicitat i el seu suport. I ara, com saben, la previsió de l'horatge. I després estan convidats a un programa especial que arrencarà a les 3:30 amb destacats personatges de la societat valenciana i que parlarà de les coses que podem deixar de veure i de sentir si no està Ràdio Televisió Valenciana. Nosaltres tornem demà i després demà i a l'altre, mentre es deixen i vostès vulguen, per a contar-los què passa pel món i en valencià. Moltes gràcies. De l'aigua, ho estan vostès fent en directe. Sí. És que trobo que hem sigut els primers a enterar-nos.
Fabra no ha dit res d'estos personatges, uns personatges que segurament estaran a esa casa mirant la tele tranquil·lament, però sí ha dit en castellà que els valencians no podem permetre'ns el luxe de tindre una televisió i una ràdio públiques en valencià. Ha dit que sempre serà millor tancar una televisió que no un hospital o un col·legi. Això ha dit el senyor Fabra i s'ha quedat tan ample. El tancament de Ràdio Televisió Valenciana és innegociable, no hi ha marxa arrere. El president de la Generalitat ha tancat qualsevol opció de mantenir oberta aquesta casa. Un dia després de la fulminant decisió de tancar RTVB, el president ha comparegut per a explicar aquesta decisió. Unes declaracions que escoltàvem desolats i indignats els treballadors d'aquesta empresa 12 hores després de conèixer-la primer per la resta de mitjans de comunicació i hores després per un comunicat de dos fulles del Consell. Tot i que assegura que és la decisió més difícil que ha pres des que és president, l'argumenta escudant-se en el fet que ha de tancar Ràdio Televisió Valenciana per a mantindre els servicis bàsics. No voy a ser yo el que ponga 40 millones de euros de esas partidas para poder cumplir la sentencia del TSJ, readmitiendo a las 1.000 personas. Amb aquestes paraules, Fabra admet que no complirà la sentència i tanca la porta a qualsevol negociació per a fer viable Ràdio Televisió Valenciana. El cierre es innegociable. No va a haber, desde luego, marcha atrás. Esa decisión es innegociable, es lo único que podemos hacer. Preguntat insistentment pels periodistes sobre si assumiran responsabilitats polítiques, el president admet que no i les desvia. La directora general ya ha dicho que va a dejar su cargo y que vamos a estudiar, desde luego jurídicamente, aquellas cuestiones que usted ha comentado en cuanto a aquellas empresas que nos han asesorado para ver si podemos actuar sobre ellas. Se suïcida llançant-se al buit des d'un quin pis. La víctima no havia presentat cap denúncia prèvia per maltractament. 43 dones han mort enguany a Espanya víctimes d'esta plaga. En estos
moments acaba de caure el pont, l'aigua s'ha emportat... I per descomptat, en este Notícies 9 recordarem imatges històriques que han captat les càmeres de Ràdio Televisió Valenciana en estos 24 anys de vida. Imatges, sons i veus que no haurien arribat mai a vostès sense l'existència d'este mitjà. També retransmissions de festes i tradicions que han contribuït a la defensa de la identitat dels valencians i de la nostra llengua. En definitiva, la nostra raó de ser. Sense amputar-se. Pel que fa a la informació esportiva, Ola Fermín, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana també ha sigut tema de conversa en el dia a dia dels nostres esports. Sí, sí ha sigut, no podia ser d'una altra manera. Ens consola, ens reforça i li dona sentit a tot el que hem fet al llarg d'estos anys. L'esport valencià ha reaccionat de manera contundent a la notícia de l'anunci del tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Llegirem i escoltarem les veus dels protagonistes que cada dia troben en esta casa l'altaveu i l'aparador per arribar a tots els valencians. I com sempre, els contarem l'última hora dels nostres equips, els nostres. El València ha viatjat a Suïssa per enfrontar-se demà al Sant Gallen. Escoltarem el jugador del Villarreal, Jaume Costa, parlar del gran moment pel qual passa l'equip de Marcelino. També parlarem de l'actualitat de l'Els, del Llevant, i els contarem la prèvia del partit que oferirem en directe esta vesprada en 9:24 des de la Fonteta. El València Bàsquet rep el Varese, l'històric equip italià, en la quarta jornada de l'Eurocup, i veurem l'estrena de David Ferrer, el tenista de Xàbia, en la Copa de Mestres de Londres. Treballadors de Ràdio Televisió Valenciana contra el tancament anunciat ahir pel govern valencià. Davant del Palau de la Generalitat, centenars de treballadors, polítics, sindicalistes i ciutadans s'han concentrat avui de matí contra esta decisió que posa fi a 24 anys d'història. Les protestes han continuat al Centre de Producció de Programes de Burjassot, a la seu de Nou Ràdio a València i també a la seu de La Forta a Madrid. Hola, molt bon dia a tots i benvinguts a Notícies 9. Dia negre així a la comunitat valenciana per la decisió del Consell d'apagar la veu dels valencians amb el tancament de la televisió i la ràdio valencianes. En les seues pantalles veuran el hashtag RTVB no es tanca. Ui, com cada dia els informem de les notícies que han passat. Sí, i en portada, desafortunadament, esta casa, sa casa, Ràdio Televisió Valenciana, a les 9:30 del matí i després de 12 hores de silenci, el cap del Consell compareixia al Palau de la Generalitat per explicar les seues raons per a tancar la televisió i la ràdio públiques valencianes. Diu que la decisió es inamovible. Pero esa decisión es innegociable, es lo único que podemos hacer. Lo que eran las necesidades que tenía el pueblo valenciano de la tercera parte. Ja l'han sentit, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana és innegociable i a més serà tan ràpid com permeta la llei. Diu Fabra que la Generalitat no té diners per assumir el gasto de la readmissió del miler de treballadors despatxats amb la resolució judicial. El president no ha assumit cap responsabilitat política i ha ratificat la dimissió de la directora general, que ja ha dit que no vol pilotar l'extinció de la casa. El vicepresident Siscar, que avui no ha acudit a l'acte on havia convocat els mitjans, demana ara comparèixer d'urgència a les Corts per explicar els termes d'este tancament. Davant la decisió del tancament de RTVB, Esquerra Unida i Compromís han demanat la dimissió del govern i la convocatòria d'eleccions anticipades. El líder del PSPB ha dit que el tancament és només un parèntesi, però no el final. Si soy presidente de la Generalitat, volverá a haber una televisió pública valenciana aquilatada, libre de los valencianos. ¿Que votaran el tancament d'una empresa pública necessària per a la democràcia valenciana que vostès han arruïnat? Demanem al govern Fabra que si no aprofita per a reconduir la situació i aplicar la sentència i fer viable Ràdio Televisió Valenciana, que plegue perquè no aprofita, perquè és un president incapaç i que convoca eleccions. És la reacció política, però també ciutadans anònims, empresaris, artistes, agricultors o homes de casa han mostrat la seva contrarietat i tristesa davant la possibilitat de perdre un mitjà que consideren i és seu. Jo estic totalment en contra de que tanquen la televisió, perquè me defineix a mi com a persona, defineix el meu poble, el que jo pense, el que jo sent.
Jo sóc absolutament optimista, sé que anem a passar-ho mal, i dic que anem vostès com a membres d'allí i nosaltres com a espectadors i valencians. Bueno, desde Abaco y obviamente desde los consumidores no podemos otra cosa nada más que lamentar la decisión. També els parlarem de tres assumptes en este Notícies 9. L'Audiència Nacional ordena la detenció de 5 exdirectius de la CAM, entre ells l'exdirector general d'esta entitat bancària, Roberto López Abac, i 4 exdirectius més de l'entitat per les presumptes irregularitats en la gestió de la Caixa Alacantina. Tots ells compareixeran demà a l'Audiència Nacional. La detenció s'ha produït després que ahir es practicaren diversos escorcolls en els despatxos d'advocats de València i d'Alacant. Nou cas de violència masclista a Màlaga. Un home mata a punyalades la seva dona i després... Dimissió! Ara dimissió! Centenars de treballadors de Radiotelevisió Valenciana, encapçalats pel comitè d'empresa i amb el suport de representants polítics de l'oposició, s'han tornat a manifestar este matí a les portes del Palau de la Generalitat. Volen reivindicar que l'empresa és viable i que s'ha de buscar una solució de consens que evite deixar sense treball 1.700 treballadors. Amb crits de Fabra dimissió o no és un palau, és una cova, han demanat la dimissió del cap del Consell. El comitè ha intentat que algun membre de l'executiu es revera i han remès un escrit de sol·licitud a la secretària de Comunicació Autonòmica. Però a hores d'ara no han obtingut cap resposta. Que tanca la seva televisió autonòmica, sap vostè el... Este matí, el president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha comparegut per anunciar oficialment el tancament de Radiotelevisió Valenciana és irreversible, ha dit, i que el Consell no assumís cap responsabilitat política per la nul·litat de l'ERO. A les portes del Palau de la Generalitat està Josep Grau. Josep, última hora des de la plaça de Manises. Hola, bon dia. Pues en estos moments, així en la plaça de Manises hi ha una absoluta calma, si no queda ningú, però este matí, mentre compareixia el president Fabra, així s'ha congregat un nombrós grup de treballadors i també de famílies de treballadors per a protestar en un altre ambient completament distint, un ambient de tristesa, però també d'indignació i de ràbia, molta ràbia continguda, perquè els hem de recordar que un exdirectiu d'esta empresa està imputat per un cas d'abusos sexuals a 3 companyes, 3 periodistes de Televisió Valenciana. Les hem de recordar que un exdirectiu d'esta empresa està imputat en el cas Gürtel per casos de corrupció. 5 delictes, entre ells de malversació de fons i també d'evasió fiscal. El senyor...